Bon dia a tots i a totes. Benvingudes a la Model, un dels equipaments de memòria de la ciutat, que en els propers anys doncs encara es desenvoluparà més i ho serà més del que és actualment. Avui som aquí per presentar-vos aquestes jornades internacionals titulades Refugis, Ciutadania, Memòria i Subsol a Europa. I ho fem a Barcelona, i aquest és un dels primers congressos en el que un congrés internacional en el que fem aquesta comparativa dels refugis barcelonins amb els refugis d'altres capitals europees. M'acompanyen a la taula les persones que han tirat endavant aquest congrés, que l'han organitzat, i també d'altres dispositius que us explicarem, perquè avui tot just comencem un dispositiu per recordar, per difondre, per reflexionar sobre els refugis a Barcelona en comparativa amb els refugis arreu del món, i ara ho anirem explicant una mica més. Comencem avui amb aquest congrés internacional, seguirem amb una exposició i continuarem amb dos llibres. Però jo ara passo la paraula primer a en Jordi Guixer, el director de l'Observatori Europeu de Memòries de la Fundació Solidaritat de la Universitat de Barcelona, i després els comissaris de l'exposició, en Xavier Domènech i l'Anna Sánchez. Per tant, endavant, Jordi. Gràcies, Jordi. Sí, se sent. Doncs molt bon dia a totes i a tots. Moltes gràcies a en Xavier, en Jordi també, companys de taula, i tots els ponents, amics, assistents i també els col·laboradors que participaran en les diferents sessions de treball i les taules vinguts de diferents llocs d'Europa. Welcome everybody and good morning. I abans de tot, perquè sempre m'ho deixo al final, els agraïments que ha fet possible aquest col·loqui internacional, a part de l'Observatori Europeu de Memòries, que quan el Xavier em va trucar ja fa molt temps, tenim un projecte, hem parlat amb l'Ajuntament de Barcelona sobre els bombarders, els refugis, l'Anna té un material molt bo, de fotogràfic, de documentació, de tants milers de refugis, centenars de refugis, perdó, doncs, home, vaig dir, clar que sí, ja en parlarem, però endavant, no? I no podia ser de cap altra manera. I també en el marc d'un conveni de col·laboració, que ja és llarg i conegut i fructífer, no? No solament sobre aquests temes de refugis i aquest congrés, sinó sobre altres coses i desenvolupament d'activitats i polítiques de memòria amb l'Ajuntament de Barcelona i la Regidoria de Memòria. Per tant, agrair a l'Ajuntament de Barcelona i la Regidoria per la tasca i per aquesta col·laboració també, a l'Àngels, al Jaume Muñoz i l'Àxel, que està per allà, al Servei d'Arqueologia, que han col·laborat i han format part molt activa sobre els continguts i també sobre l'estructura de part d'aquests continguts doncs de l'Ajuntament, el Josep Pujades, el Xavier Maese, els comissaris de l'exposició, que us en parlaran ells, que ja ho he citat, el Xavier Domènech i l'Anna Sánchez, també l'equip nostre i l'equip de traductores i d'intèrprets, el Sílvia Palà, que està per allà i que molt amablement ens ha portat un cafè abans, i també l'equip nostre, l'Andrea, la Milanca, el Ricard Conesa per la seva gran tasca i també la Fernanda, que estan per allà darrere. Veig que arriba també el Xavier Navat. Bon dia. Ai, el Ramon, perdó. I res més. I també el personal d'aquí, doncs, que amb aquestes i altres activitats, exposicions, aquesta gestió una miqueta del mentrestant, que també estem col·laborant des de l'Observatori per aquest espai de memòria que esperem també seguir tirant endavant amb aquestes polítiques públiques de memòria municipals, que és la Model, la Teresa, l'Àngels i la Laia. No sé si segur que m'he descuidat algú, però era obligatori doncs agrair i citar aquesta gent. I res més, la reflexió sobre el Congrés sempre és aquesta visió transnacional que des de l'Observatori ja fa 10 anys que apliquem, quan parlem també dels usos del passat, de les polítiques de memòria, en aquest cas també aquesta mirada més artística, més documentalista, a través d'aquesta exposició que us explicaran, però també aquesta reflexió, diguéssim, d'aquest llegat subterrani, diguéssim, d'aquests traumes també socials, civils, però també que tenen que veure molt amb el rescat i la transmissió contemporània a través de disciplines, no només com la història, sinó com hem parlat de la fotografia i d'altres, però també de l'arqueologia, de l'antropologia, inclús del turisme memorial,
veig també el senyor Contel, que fa anys i anys i anys que des del món associatiu doncs, es dedica a fer visites guiades als refugis de Gràcia, sobretot el de la plaça del Diamant, etc etc. Això en parlarem durant totes aquestes jornades, però amb aquesta visió, repeteixo, sempre transnacional, aquesta visió comparada que jo penso que ens ajuda a comprendre molt més bé els processos memorials, els processos de patrimonialització també d'aquests espais de memòria, moltes vegades amb gelos, per què no dir-ho, sempre ens comparem amb els processos alemanys i francesos i anglesos, etc etc. Però amb gelos sí, perquè aquí quan vam començar uns quants, ja fa molts anys, i ho recordeu alguns del nostre equip i companys meus, que anàvem en cascos per tot Catalunya visitant refugis, perquè tots els ajuntaments, diguéssim, tenien molts problemes no, a l'hora de parlar de víctimes, de morts, de fosses comunes, però en canvi semblava que la memòria, ja m'ho discutireu, però la memòria dels refugis era molt més amable, molt més positiva, molt més agradable. I ajuntaments de tots colors polítics, en aquell moment, Barcelona ja havia recuperat el 307 i el de Gràcia, però altres poblacions, com que en aquells moments hi havia diners amb les polítiques públiques de memòria, que no hi han sigut mai més, clar, per això estem com estem, que encara ensenyarem a les fotos que posarem, no? Aquestes conferències, doncs ensenyarem les fotos dels refugis que es van recuperar, allò, el que diem la dècada del record, que és la dècada dels 2000 al 2011. I d'alguna manera, doncs, diguéssim, potser estic enrotllant-me com una mica nostàlgicament, però sí que és veritat que va ser un dels punts més importants, jo diria que amb la recuperació de vestigis de guerra, búnkers, trinxeres i fronts, òbviament tot el tema cementiris, hi ha el Ricard Conès allà que el controla plenament, i el tercer, o possiblement el primer, va ser la recuperació dels refugis antiaris de la Guerra Civil. I totes les poblacions, o la majoria de poblacions, van tenir 1.000 milions de projectes i de demandes de projectes, òbviament, no es van realitzar totes, sobre els refugis. Fins i tot, jo recordo que vam posar fins i tot un dilema i un problema, i vam fer jornades per debatre què farem, i també es va parlar del cas de Barcelona, que cada barri, cada districte, amb tot el seu dret del món, volia recuperar uns refugis visitables, no? per la població civil. I en el fons, són espais, a part de que arqueològicament, i els experts ens ho explicareu, i arquitectònicament també hi ha expertes i experts que ens ho explicareu, doncs són espais molt interessants, perquè, òbviament, com sabeu, ens transmet tota una memòria, es transmet unes sensacions a llocs originals, que també és important a l'hora de la transmissió memorial, i sobretot són espais, diguéssim, magnífics per poder fer pedagogia i formacions educatives, als més joves, que és el que sempre ens preocupa, els que ja ens comencem a fer grans, de com fer arribar doncs, totes aquestes diatribes i aquests avatars de la memòria democràtica, doncs, a part de les escoles, doncs, els joves i els grups de joves de les societats contemporànies. I sense enrotllar-me més, doncs, passo la paraula als meus col·legues, als companys i amics, i espero que siguin interessants. Crec que no haurien de ser les últimes, hauria de ser un punt de partida, malgrat l'esforç ha sigut gran per arribar fins aquí. I res més, ja anirem debatent i parlant sobre aquestes temàtiques durant aquests dos dies. Benvingudes i benvinguts. I gràcies. Això... Ara, d'acord, perdoneu. Bueno, benvinguts, benvingudes, welcome. Bueno, jo anava també a fer una part d'agraïments. No m'estendré massa perquè el Jordi ja ha fet tots els agraïments haguts i per haver en aquest sentit, però efectivament anava a agrair a la regidoria de la memòria la iniciativa i l'impuls que ha tingut tant per organitzar aquestes jornades com per l'exposició posterior que s'inaugura el dia 30. Sobre els refugis de Barcelona, com totes les altres iniciatives que ha anat impulsant la regidoria, el Servei d'Arqueologia, la unitat de subsol, fins i tot de Mossos d'Esquadra, que ha fet una feina molt important per poder accedir a molts dels refugis que actualment ja és, en alguns casos és difícil accedir-hi per falta d'oxigen, per les condicions materials en què es troben. És a dir, agrair-ho a tots els actors que han participat per fer possible aquestes jornades i agrair-lo també, efectivament, a l'Euro, que és la paraula que m'ha precedit en el Jordi Guixé. Per què avui? És a dir, per què un 16 de març de 2023 ens trobem totes i tots aquí per parlar d'això? Bueno, perquè un 16 de març de fa 85 anys, un terrible telegrama firmat
pel dictador feixista italià Benito Mussolini, era enviat el general responsable de l'aviació legionària de Mallorca, i el telegrama deia el següent: «Iniciare d'esta notte azione violenta su Barcelona con martellamento diluito nel tempo». Era un telegrama que anunciava quelcom que ja havia passat abans, el 30 de gener del 38, i té com a gran símbol la plaça Sant Felip Neri i la mort dels infants a la plaça Sant Felip Neri, que és el bombardamento de Tapeto, els bombardejos de saturació, uns bombardejos en els quals la població civil no és una víctima col·lateral, sinó que la població civil és l'objectiu principal de la guerra. En aquest sentit, en aquest telegrama terrible de Mussolini, s'iniciaven els bombardejos més cruents que viurà la ciutat de Barcelona durant els 16, 17 i 18 de març de 1938, en el qual durant 41 hores seguides aquesta ciutat serà bombardejada massivament, buscant provocar el que el dictador Mussolini deia la guerra integral és piatata, és a dir, la guerra integral, total i despiadada, en el qual la gent coneixerà els italians, i ho deia així, no per la seva capacitat de provocar el somriure o de tocar la mandolina, ho deia així, sinó de provocar el terror i crear l'infern a la terra per aquells que arribin els bombardejos. Aquests bombardejos van ser absolutament terribles, de fet és la primera vegada en el cas de la Guerra Civil espanyola, en el qual el Departament d'Estat dels Estats Units treu una nota, dient això és inadmissible, que s'està produint aquesta nova tècnica de guerra, és absolutament inadmissible. És la primera vegada que el Vaticà reacciona demanant a Franco que no segueixin actuant en aquest sentit. És també, imagineu la dimensió d'un fenomen que era completament nou en aquells moments, després es farà terriblement usual a Europa i al món, però era completament nou, fins i tot l'ambaixador d'Alemanya nazi envia un comunicat a Berlín, bàsicament dient potser ens estem passant, l'ambaixador d'Alemanya nazi, és a dir, la dimensió d'un nou tipus de guerra que era absolutament nou en aquells moments provoca l'escàndol internacional. Malauradament, després aquest escàndol internacional anirà desapareixent davant d'aquestes noves tècniques de guerra. Barcelona té, en aquest cas, la ciutat de Barcelona, en el desenvolupament de la nova lògica de la guerra total que havia nascut a la Primera Guerra Mundial i arribarà al seu zènit a la Segona Guerra Mundial, diguem, Barcelona és un capítol essencial d'aquest desenvolupament. I també ho és la reacció de la ciutadania, la reacció de les institucions republicanes i de la ciutadania de Barcelona front a aquest fenomen. I aquesta reacció bàsicament es sintetitza en el que posteriorment es coneixerà, i es coneixeran els debats britànics, això l'Anna ho ha mirat molt en els debats britànics, com el model de Barcelona. El model de Barcelona de construcció col·lectiva de més de 1.322 refugis que tenim censats ara i que expliquen per què, tot i que aquells tres dies van ser d'una ferocitat enorme, d'una brutalitat enorme, fins a 44 tonelades de bombes es van tirar sobre la ciutat de Barcelona durant 41 hores seguides, es va produir, malauradament, 670 morts pels bombardejos. Però és una proporció, deixeu-me posar moltes cometes, baixa en comparació a la ferocitat de l'atac. I això té a veure amb la capacitat de la construcció col·lectiva dels refugis. Per tant, avui iniciem una commemoració i aquesta commemoració la convertim en una reflexió. Una reflexió per què i en quin sentit. Allò que en aquells moments era claríssim, que era una experiència europea compartida i en la qual Barcelona juga un paper central, i de fet en el debat sobre la construcció dels refugis posteriors a la Segona Guerra Mundial, el model de Barcelona i està present en aquest debat posteriorment, allò que va ser una història compartida, una experiència compartida, tant en el tema dels bombardejos com en el tema dels refugis, no es va convertir en una memòria compartida. I no es va convertir en una memòria compartida bàsicament perquè quan la majoria de països d'Europa sortien del malson feixista, amb la derrota del nazifeixisme, aquí tot just començàvem a entrar a la negra nit franquista. I per tant, durant 40 anys vam estar absolutament absents de qualsevol debat sobre la construcció de la memòria de la Segona Guerra Mundial, de la memòria dels anys 30 i de les memòries democràtiques. I ara creiem que aquest debat és important no només per situar el cas de Barcelona en el context europeu, sinó perquè entenem que el debat sobre els tractaments memorials que s'ha fet en el cas dels refugis, els tractaments històrics, els tractaments arqueològics i els tractaments memorials que s'han fet amb els refugis ens enforteix mútuament. És a dir, situar el cas de Barcelona en el context europeu ajuda a explicar també com es desenvolupa aquesta història a Europa, però també ens ajuda a nosaltres a entendre i explicar-nos a nosaltres mateixos, a nosaltres mateixes, i també iniciar un debat sobre què fem amb aquesta memòria.
És a dir, el Jordi Guixé ho assenyalava certament. La memòria dels refugis és probablement una de les memòries... Moltes vegades, quan parlem de la Guerra Civil Espanyola, parlem dels fets de maig, parlem de les polèmiques ideològiques, parlem de moltes coses. Però la gran experiència col·lectiva de la guerra és la guerra total. És la nova experiència de la guerra total. El fet de que tant espai de guerra era la rereguarda com a la primera línia de front. I en aquesta experiència col·lectiva de la guerra total hi ha un gran esforç, una gran epopeia col·lectiva, un esforç colossal, absolutament inaudit, de construcció massiva de refugis per part de la ciutadania, amb ajuda de les institucions, però per part de la ciutadania. Per tant, quan parlem d'aquesta memòria, estem parlant d'un dels centres nodals d'una de les experiències més col·lectives que es viuen a Barcelona en aquells moments de resistència contra els atacs feixistes. I és això pel qual espero que ens puguem trobar aquests dos dies i debatre sobre com encarar la construcció d'aquesta memòria i com encarar els usos presents i futurs d'aquesta mateixa memòria. Suposo que continua funcionant. Espero que sí. Bon dia a totes. Moltes gràcies, sobretot a les que heu vingut de lluny. Molts de vosaltres vaig tenir contactes en el darrer any, un contacte intens que a més ha ajudat a construir aquesta exposició que es podrà veure a partir del 30 de març aquí a la Model, 1322. I després del que s'ha dit a la taula, jo voldria recordar algunes de les claus, de les llavors d'aquest projecte, d'aquestes jornades internacionals. Fa un any, just fa un any, jo estava a Londres visitant refugis i després vaig anar a Berlín. I de totes aquestes, d'aquests viatges, em va quedar una sensació molt trista, que era que realment a fora es coneixia Barcelona com a camp de proves de la Segona Guerra Mundial i tant historiadors, activistes, representants d'associacions que gestionen aquest patrimoni a fora, tenien molt clar que Barcelona havia estat brutalment bombardejada, però molt poca gent coneixia el patrimoni de refugis i pràcticament ningú coneixia el que seria batejat al Parlament Britànic com a Model Barcelona. Pràcticament ningú coneix un document que es diu Lliçons de Barcelona, que és espectacular. Està escrit per un comandant veterà de la Primera Guerra Mundial que va ser enviat a Barcelona l'abril del 38, just un mes després dels atacs de març, perquè el govern britànic volia tenir un informe de primera mà sobre el terreny de què estava fent la Barcelona republicana. Ell redacta un dels documents més importants de la defensa passiva catalana, que a més es deia Lliçons de Barcelona, consells per a les autoritats locals i els ciutadans particulars. Aquest document, que va ser fruit d'un intens debat a les portes de la Segona Guerra Mundial, l'any 38 i el 39, igual que les declaracions de Ramon Parera explicant aquest model Barcelona, aquest refugi subterrani comunitari construït d'una manera molt concreta que havia ajudat a salvar milers de vides a Barcelona, no serveix, com us explicava el Xavi, per generar una experiència compartida, una memòria compartida. Realment, ara, 85 anys més tard, tampoc tenim aquest coneixement en comú de què estem fent a Alemanya, què s'està fent a Londres, què s'està fent a Barcelona. Quan he anat a Berlín, a Múnich, a Manchester, a Londres, a París, he intentat saber què coneixen de nosaltres i què estan fent ells ara. Aquestes dues preguntes estan en la fundació d'aquestes jornades, perquè aquestes jornades volen posar Barcelona en el mapa de memòria de refugis d'Europa, però també volen conèixer què s'està fent amb aquest patrimoni de Segona Guerra Mundial, de Guerra Freda, en altres ciutats. I realment és sorprenent. A Londres, sabeu, hi ha una iniciativa privada de fer el camp sota la ciutat, de fer cultius, aquests refugis de profunditat. També hi ha un model de memorialització de la vida institucional del govern, amb tots aquests war rooms i tots els refugis del govern britànic. És interessantíssim. El que s'està fent a Berlín, amb l'art contemporani exposat als búnkers o l'Escola de Música de Múnich, el refugi de Hitler, realment són iniciatives, també la memorialització a París amb el Museu de l'Alliberament,
col·locat a sobre d'aquell refugi de la resistència, d'aquest lloc de comandament de la resistència francesa, són iniciatives que no acabem de conèixer bé aquí i el que hem intentat amb aquestes jornades és apropar-les i alhora mostrar el que estem fent nosaltres amb el nostre patrimoni. Després del que s'ha explicat, sí que volia afegir en tot aquest procés que hem tingut per fer aquesta exposició, que es podrà veure a partir del 30 de març, hem constatat la invisibilitat històrica de les dones en la memòria dels refugis. Segur que no us sorprèn això, però sí que ho volia compartir perquè normalment passen a la història els herois militars, els responsables de la defensa activa. Ha estat molt complicat trobar noms de dones vinculades a Barcelona al patrimoni de refugis. Sabem, d'una manera poc consistent, que van formar part d'aquell contingent de mà d'obra que construïa els refugis, però ho sabem d'una manera molt, molt difusa. No tenim realment clar el seu testimoni, tampoc surten a les fotografies. I jo pensava que això era una cosa que ens passava només a nosaltres, però no. Si viatgem i busquem la memòria de les dones en els refugis europeus, tampoc hi són. La memòria de les brigadistes, de les partisanes, de les infermeres, de les veïnes que van construir aquest patrimoni extraordinari, tampoc es troba a Europa. El cas de París és especialment simptomàtic. No sé si coneixeu, no sé si sabeu qui és Cécile Rolle-Tanguy. Era la dona que va escriure La crida a la resistència i amb ella va començar l'alliberament de París. Avui, el refugi, des d'on ho va fer, porta el nom del seu marit. Això passa a París i a Barcelona hem intentat revertir aquesta situació. Costa moltíssim, costa molt trobar els noms de dones i continua sent d'una invisibilitat i un anonimat realment indignant. I res més, espero que tinguem un parell de dies per debatre sobre tot això i moltes gràcies per estar avui aquí. Perfecte. Tot teu. Molt bé, doncs moltes gràcies per totes les intervencions. Barcelona va ser pionera en la defensa passiva, va ser pionera en aquest moviment civil, aquest moviment ciutadà i també institucional d'autoprotecció. I jo diria que des de fa dècades la ciutat de Barcelona també és pionera en l'estudi i en el coneixement dels seus refugis. I aquí vull posar de rellevància la importància de la tasca del Servei d'Arqueologia, que des de fa molts i molts anys està catalogant, investigant, excavant, difonent, assessorant, i hem aconseguit tirar endavant aquesta pàgina web que vam presentar fa uns mesos, en la que hi ha tots els refugis documentats fins avui i que fins i tot podem entrar en els informes i en alguns i podem fer visites 3D. Barcelona, ciutat de refugis, darrerament s'han incorporat fins a 8 vídeos de 3 dimensions més sobre els refugis. Durant aquest 2022 s'han fet, durant l'any 2022, s'han fet 14 intervencions en refugis, 14 intervencions arqueològiques, i se n'han descobert alguns en els que no s'havia entrat, com els del carrer Piqué, els del carrer Ventalló, es va tornar a entrar els de la plaça Mercadal. Properament també doncs, podrem anunciar la recuperació del de la Torre de la Sagrera. Per tant, doncs, hi ha una feina ingent que no s'acaba i que no s'atura per part del Servei d'Arqueologia de documentació, de catalogació de tots aquests refugis. Tenim un coneixement amplíssim sobre tot allò que tenim i necessitem més. Perquè aquestes jornades el que també ens volem preguntar és, bé, i ara què? En tenim 1.322 documentats. En poden sortir més. Hi haurà la possibilitat d'entrar més. Però sabem que molts d'aquests no seran mai visitables per temes doncs, de seguretat. I tanmateix hi són. I què hi farem? Què han fet en altres ciutats europees? De quina manera els han recuperat? Com es poden recuperar per a la ciutadania? Els hem d'assenyalar? Hem de seguir fent pàgines web? N'hem d'obrir més a la ciutadania? Què és el que hem de fer? Hem de reflexionar i ho hem de fer amb aquestes experiències internacionals. D'aquí la importància d'aquestes jornades, perquè han de marcar quin és el futur municipal
pel que fa a aquest objecte refugi, aquest objecte patrimonial, aquest objecte de memòria, aquest objecte que existeix, que és present a la nostra ciutat, que és present en el nostre subsol i que cal poder encara difondre més i de quina manera ho farem. Això és el que ens hem de preguntar i compartir, sobretot compartir experiències. Aquestes són unes jornades en les que hi ha arqueòlegs, historiadors, d'altres tipus d'investigadors, arquitectes, però també activistes per la memòria. Moltes de les memòries dels nostres refugis no haurien sortit a la llum sense entitats de barri, sense entitats que han vetllat per la protecció del patrimoni. I després les institucions i tants d'altres hi han anat al darrere. Per tant, també hi han de ser en aquestes jornades i també han de dir-hi la seva, de quina manera volem explicar la història dels nostres barris, la història de les nostres ciutats. Aquestes jornades volen ser això, una reflexió memorial, una reflexió patrimonial, una reflexió sobre el llegat cultural que representen aquests refugis i també doncs, una reflexió molt més pragmàtica, que és això, i ara què en fem de tots aquests espais, que molts no podran ser mai visitables. Hi ha una voluntat sempre, no? Quan s'anuncia, quan es veu que s'ha fet una obra i que apareix la boca d'un refugi, com els veïns ràpidament hi volen entrar. I és complicat fer-ho. Primer perquè hi ha problemes de seguretat, però moltes vegades perquè tampoc no estan acabats o durant aquestes dècades hi ha hagut altres problemàtiques. Hi ha una voluntat molt clara d'apropar-se al refugi i unes dificultats que fan que a vegades hàgim de donar moltes explicacions de per què no es poden recuperar. Doncs això és quelcom que també hem de tractar aquí. I també tenim l'exposició, i després tindrem dos llibres més, el catàleg, i també tindrem el llibre de la web dels refugis, en les que tindrem uns altres objectes que podrem tenir a les nostres mans o la pàgina web, però en canvi, què farem quan passegem pel carrer i sapiguem que hi ha un refugi a sota? Els hem d'assenyalar? Hem d'assenyalar 1.322 refugis a la ciutat de Barcelona? Com ho hem de fer, això? Doncs aquestes són preguntes que jo crec que queden per la reflexió, no? en aquestes jornades i després, doncs, evidentment, des de l'Ajuntament, des de la Regidoria de Memòria Democràtica, des de l'àrea de cultura en general, haurem de prendre decisions. Com els obrim, de quina manera, com els ensenyem, com els expliquem i com els assenyalem en el nostre espai públic. Per tant, doncs, moltíssimes gràcies als organitzadors. Us convidem la setmana que ve, el dia 30, a que vingueu també a la presentació, a la inauguració de l'exposició i que vagin molt bé les jornades. Moltíssimes gràcies.